Hola, Sherlock. Ei, nanos, què passa? La poli antiporno és a dalt. Sí, quatre tios de la central. Un supervisa i els altres es corcollen, collonat. Típic, el departament paga quatre tios perquè busquin porno. És increïble, i no ens poden comprar ni cordes noves. De conya, tu. Sí. Flynn. Ei, què hi ha? La mare que em va. Ara et dediques a això? En Flynn i jo vam començar a treballar junts al Bronx. Com has canviat, eh? Ara només fas anar un boli i et recorres Nova York mirant d'evitar que bones persones com el meu equip se la pelin amb calés públics, eh? Jo només faig el que em manen. Sí, i em pots estar ben orgullós. Ja te'n pots endur aquesta carpeta cap a la central i dir-li al desgraciat que t'hagi enviat aquí que se'n vagi a la puta merda i no ens toqui més els collons. No havia treballat mai amb uns homes tan valents com aquests. Són uns cracs a l'hora de salvar la vida de la gent i de protegir les cases dels altres. I ja no en parlem dels cinc que tenen el nom a la placa de la paret. Van entrar a les dues torres aquell dia i no en van sortir. O sigui que, si dins dels límits sagrats d'aquestes quatre parets tenen ganes de mirar alguna altra cosa que aquesta porqueria, per mi que facin. Si volen fumar, pelar-se-la o fotre's unes patates fregides pel cul, se me'n refot. Mentre s'enfilin al camió, surtin per la porta i salvin vides, em tindran al seu costat. Què heu trobat? Res de porno. Ni cintes ni revistes. Em sap greu que hàgiu fet el viatge amb mi. I ara foteu el camp del meu parc. Anem. No te'n descuidis de dir-los-hi els de la central. Sóc en Jerry Reilly, de la dotació 15. Anem al següent. De totes maneres, estigueu preparats. Molt bé! Ah, prou, pareu. Molt ben fet, però m'ha quedat un dubte. De debò podem fumar, pelant-se-la i tot això que has dit? Tu diràs. Perfecte, perquè hi ha una bossa de patates fregides a la cuina que hi diu pel cul del lloc. No sé pas d'on han sortit. El cap se l'acaba de jugar amb un parell de collons per nosaltres. Treballem a l'últim parc de bombers com cal de Nova York. Gràcies, moltes gràcies. Res. Per cert, on és? Què tens patolles? Au, va, tot el porno. Què vols dir? Sí. No sé de què em parles. No pot ser que hàgiu sigut tan burros de... de Nova York. Satisfacció. No sé ni què hi faig aquí. Ets feliç, Colin? Estic bé. Em pots explicar per què has tingut una conducta tan incívica últimament? No l'entenc. Vas pagar una companya de classe dijous passat i li vas dir a la professora de francès que es fotés el llibre pel cul. Escolti, en defensa seva, hauria de saber que ja n'hem parlat d'això de la companya i ja sap que està malament, que no pot anar pel món atonyinant la gent. Això ja està solucionat. I pel que fa a això de la professora, doncs... és francesa. També sap que està malament. N'hem parlat, o sigui que no pot... Fa uns 6 mesos vas perdre el teu germà petit. Et sembla que hi té alguna relació? El trobo a faltar. Em poso trista. Abans plorava molt, però com que no en treia res, vaig deixar de plorar. Estic bé. Som-hi? Escolta, et vull ajudar a assimilar... Doncs assimila això, imbècil! La seva mare és igual. Sisplau, un moment. Un parell de minuts i torna. Vostè és metge titulada, oi? Com diu? És una d'això. Doncs vull dir que hi entén molt en tots aquests rotllos psicològics o només és d'això, només tracta canalla. Doncs estic especialitzada en infants i joves, però tinc força coneixement de tractaments i problemes psiquiàtrics. Molt bé, és que...
Per què parla fluixet? No vull que em senti parlant d'ella. No és la meva manera de treballar. Aviam, un moment. Vés-te a esperar el cotxe, sents? No em vull esperar el cotxe. Que vull... Que no vull que no t'ho hagi de dir tres vegades. Vés-me a esperar el cotxe, collons! Sempre contestant. Collons. Adolescents. Miri. La qüestió és que... Li agafen plorera, sap? De cop i volta es posa a plorar com una magdalena. Resulta que està conduint i de cop i volta... Ja té edat de conduir? Condueixo jo. Ella va d'acompanyant. I llavors es posa a plorar per res. Què diria que li passa? Què li sembla? Condueix vostè? Sí. Ah. Doncs poden ser moltes coses. Les tres més freqüents. Podria ser hormonal. És jove, el cos li canvia. No, això no. La segona cosa? Sovint té problemes per expressar les emocions. Plorar podria ser una manera ben natural d'alliberar-se... És una Gavin, una dona de la família Gavin. O sigui que les 24 hores del dia se les passa expressant emocions. Fins i tot quan dorm. O sigui que no pot ser això. Quina és l'altra, la tercera? La síndrome del supervivent. Què és això? Hi ha persones... Persones que, quan se'ls hi mor algú molt pròxim, de vegades tenen un sentiment de culpa que les supera. Hauria d'haver fet més per ajudar-los. M'hauria d'haver mort jo en comptes d'ell. Si no els vaig poder ajudar, per què em mereixo viure? Si aquests sentiments no es recondueixen i no es tracten, es poden manifestar de múltiples maneres. És això. Segur. Segur que és això. És això. És això el que li passa. I com... D'això, quines pastilles li donem per solucionar-ho? Miri, no sóc partidària de medicar els joves. Oh. No, jo tampoc. En això coincidim. Però miri... Ja partiria les pastilles per la meitat i n'hi donaria mitja dosi. Molt bé. Bé, gràcies, doncs. Moltes gràcies. Què t'he dit, eh? Punyeta, corre cap al cotxe! Que puja $1.800. Sí, potser més. 1.850 quan ho vaig comptar ahir només d'arribar. Mireu, no m'agrada haver-ho de dir, perquè l'últim que vull és que es munti un merder de caldeu al parc, la veritat. Però hauríem d'avisar la Buffy. Què passa? Han robat el pot. De cuinar? No, el pot, el potet dels diners. Quan hi havia el pot? $1.800. 1.850. No fotis. No m'agrada la idea, però sabeu qui podria ser que ens l'hagués agafat? Els tios que van venir ahir a la... Tio, si són com germans i compartim el parc, és impossible que hagin sigut ells. Com ho saps? Perquè ja els he acusat i l'irlandès ha dit que el pot ja estava buit quan van venir. Sabeu qui ha sigut? La unitat antiporno. Mare meva, esclar. Són els únics que se l'han pogut endur. Han vingut al baix i al dalt només per ells. Com que no s'han pogut endur res de porno, s'han endut els calents. I què fem ara? Parlaré amb el cap, aviam si vol parlar amb el seu amic, en Flini. Hola, de Villar. Sí. Ahir vaig veure la Pilar. Sí? On? A casa la Lisha. I vaig anar a deixar-li joguets, quatre peces de roba, tot i que ara ja no li fa falta res d'això. Vigila que no t'entrebanquis. Sí. Té una habitació que podries aterrar amb un avió. Ha tingut sort, doncs? Sí, suposo. Vigila els esglaons. Sí. Controlat? Sí, controlat. Vinga, cap aquí. Deixa-la aquí. Perfecte. La conya. Escolta, d'això, tu saps qui és en Dave? Sí, és del camió 68. És que l'altra nit em va fer un truc. Yeah. I em va dir que havia vist el cap en un bar del centre, traginant caixes, netejant vòmits i portant gel, rotllos d'aquests. El seu cap? No, el nostre cap, en Jerry. I què hi fot, treballant en un bar? Molt bona pregunta. Se me'n refot, la veritat. Però aquesta nit hi podríem anar a tocar-li els pebrots una estona. Què hi dius? No ho sé, vull dir... Hosti, tu, és que si treballa allà, deu ser perquè necessita pasta pels problemes de joc que té. No li faria gaire gràcia. I tant, ja, esclar, tens raó. Per cert, que vas veure en LeBron James ahir a la nit? Hosti, tu, va quedar inconscient. Sembla mentida. Impressionant. Aquell punt que va fer quan s'enganxava, quan se'n va... Què passa? Us ho passeu bé fent-se freds? Tenim feina. Aneu a ajudar els del camió a recollir la mànega. Molt bé. Mèssils. Entesos? Perdona. I una merda. D'acord. Carai. Saps què? Que quedem a les 9. Sí? Sí. Perfecte. He de carregar la ràdio. Sí. Ah, punyeta. Ei, Sean. Hola. He estat pensant en tu. Ah, sí? Jo també he estat pensant en tu i en els nou tios que t'has collat d'amagat meu. Pots venir a parlar amb mi? Surto un moment, sisplau.
Et trobo a faltar. Oh. M'he equivocat en algunes coses. Sí, en nou. Vols parar amb això del nou? De fet, només van ser quatre, i d'un ni me'n recordo com es deia. Aquells inútils no han tingut cap importància per mi. No ho sé, vull que tornem a posar, que tornem a començar. Sense tios pel mig. Vull que siguis el meu... Hosti, tu, si he de dir aquesta paraula, em sembla que et trauré. Quina classe que tens. Un moment. Vull que siguis el meu nòvio. Marie, jo confiava en tu i m'has traït. Com ho sé, que no sóc com qualsevol dels altres? Com ho sé, que n'estàs de veritat de mi? Perquè ara ho sé. Abans no ho sabia, tens raó. Però des que li vas clavar un cop de puny en Nacho, tot plegat ha canviat. Ja, em sap greu, no sé... No te'n sàpiga de greu. Em vas posar a 100. Em va recordar quan era més jove i em penjava dels tios que es barallaven per mi. És una afrodisíac brutal. Només de pensar-hi em poso calent. Un moment, vols sortir amb mi? Per què? Perquè li he clavat un cop de puny a un tio? Sí. Tu estàs volada, tia. No hi toques. Estàs sonada. Això no pot ser la base d'una relació. Ets... Què vols dir? Que em deixaràs si no li foto llenya a algú de tant en tant? Jo al·lucino. Sort que ho he vist abans d'embolicar-me gaire en aquesta història. És increïble. Molt bé, d'acord. Sí? Sí, no sé si t'estimo o sóc idiota, però sigui com sigui. Oh, tinc ganes que funcioni. Sí. Sóc jo. Ei. Alguna reacció a la nostra actuació? Doncs mira, no. La Janet res i en Johnny tampoc. Merda. Res. És igual. Mira, el que et volia dir és que, sorprenentment, l'altra nit m'ho vaig passar de conya. No solament el que vam fingir. També van estar molt bé els petons i tot plegat. Sí, ja, en saps molt de fer petons. Escolta, estaria bé si quedéssim un dia per sopar... O el que sigui, sense cap intenció malèvola, ni secreta, ni de revenja. Oh, i tant, molt bé estaria. I tant, però parlant de secrets, revenges i intencions malèvoles, la Janet i en Johnny de malvespre van a un acte de la policia i podria aconseguir entrades. Ens hi presentem i muntem el numeret. I podria haver merder. Això espero. Molt bé, avisa'm quan tinguis les entrades. Sí, i posa't alguna cosa que et ressalti la pitrera. Em mires la pitrera? Escolta, que sóc un tio. O gires els pits cap a l'altra banda o no sé pas... De fet, si els gires cap a l'altra banda, segurament jo també me n'aniré cap a l'altra banda. I el cul què? Tens un cul espectacular. Truca. Adéu. Hi ha hagut sort? No, fa uns 10 minuts que sóc aquí i resta. Alerta! Pas! Aquí el tenim. Alerta! Alerta! Collons, Jerry, t'he demanat la cervesa light. No, noia, això no m'ho has dit. T'he dit light. Per això no m'agrada gens treballar amb gent tan gran. Vigila què dius, nena. Emporta't això i porta-me'n de light. Abans no tanquem. Ei, tio. Qui és aquesta? Es diu Paula. Sí? És guapa. Te la tires? Sí, l'acabo de conèixer. Però te la vols tirar? No ho neguis. Sóc un tio i em conec de que va la història. Escolta'm bé, si et folles algú d'amagat meu, hem acabat. Pudim no. De la por. I tu què? I aquells calçotets que vaig trobar sota el teu llit? Jo no em porto d'aquesta marca i tu tampoc. Eren del meu antic company de pis. Em vas dir que el teu antic company de pis era gràcia. Els calçotets eren d'una talla petita. De fet, era un tanc amb un estampat de lleopard. Els grassos no duen tanques, com aquests no en duen cu. Tu, si em penses acusar, si vols fer un numeret per culpa d'uns calçotets que hi havia sota el llit, ja hem acabat. M'han apujat la quota i vull guanyar 4 calés més. No he trobat ningú que me'n pogués deixar i per això treballo aquí. Ja, te'n cuides de la teva dona. No cal que te'n donis vergonya, és el que faria el meu pare. Espero que em vagi bé per l'autoestima. Si veiés la pasta algun dia, per això... Què? No et paga? No, l'amo d'aquest local.
en Verdi. Cada cop que li reclamo em dona a llarga. Si vull que les coses quedin clares, en un mes només m'ha donat $100. Doncs sembla que hauries de buscar una altra feina. Sí, de seguida que em pagui plego d'aquí sense pensar. Jerry, la Cindy necessita gel i una caixa de cervesa. Espavila, no et pago perquè xerris. És que no me'n pagues ni 5. Mira, fem un tracte. Dóna'm $400 i li portaré el gel a la Cindy i la cervesa i la lluna en un cop, si vol. Ves per feina, eh? Paga-li el que li deus. Ves-te'n a la merda. Va, Tommy, Tommy, és igual, deixa-ho estar. Són amics teus? Sí, treballem al parc. Perfecte. Acabes de perdre la feina. Fot el cant. I mira, Valent, si tens ganes de buscar merder, sàpigues que hi ha uns senyors que m'aprecien molt. L'últim que me la va voler fotre es passeja amb una cadira de rodes molt maca. Escapa. Imbècil. Sí. Marxem, vinga. No, recuperarem els teus calés. No, escolta, no vull merder. Si no n'hi haurà cap, té cotxe aquest? Sí, aparcat a davant. Perfecte. Tens una mica lloc a material de construcció, oi? Sí, bona idea. Perdona, feia temps que no estava amb cap dona, de que està arrovellat. No passa res, home. Estàs bé? Sí. Paula, escolta, et trobo molt guapa i... Gràcies. Però també em sembla que això podria ser més que un rotllo d'una nit. O sigui, que et vull dir la veritat, cosa que no és gaire habitual, sent com sóc un tio. Abans no passi res més entre nosaltres, t'he de dir una cosa. Ets gai? No. Tant es nota. O sigui que ets gai? No, fa cosa d'un mes que visc amb un tio. El de la disco? Sí. Era molt bon tio i jo li queia molt bé i per això me'n vaig anar a viure a casa seva i ras i curt me la va començar a mamar. Al principi em va descol·locar, però llavors, com que sóc un tio, vaig pensar que tant era una mamada. És igual, no és això el que et volia dir. No passa res si has tingut una experiència homosexual. No, no n'he tingut cap, t'ho juro. No li he fet petons ni li he fet res del que em feia ell a mi. L'experiència homosexual la tenia ell, jo només era l'habitació, per casualitat. No pateixis, no passa res. Tranquil, he convertit molts tios. T'ajudaré. T'agrada? Quina nit més maca, eh? Ves a la merda. On tinc el cotxe? Fem un tracte. Dóna'm en 400 i t'ho diré. Cony de porc! Tens 5 segons. Busca'l per aquí. Ja el trobaràs. M'ha encantat treballar amb tu. La mare que et va parir! Si veig una ratllada al cotxe, et vindré a buscar. A tu i als mariques dels teus bombers. Val més que em diguis on és, cabronàs! Quins collons. Hauríeu d'haver vist com cridava. Espero que se li hagi rebentat. Aquest matí els polis li han trucat. Ha dit que baixaria el cotxe de seguida que trobés les claus de la grua. Que ara està penjat? Tu ho diràs. La venjança serà meva, va dir el parc de bombers. I el senyor farà. Evidentment. Per cert, en saps res de la unitat antiporno i els calés que han volat? Sí, m'ha dit que els seus no havien sigut. Aquest Flynn és un desgraciat, però no és cap lladre. 9-9-3-7, endavant. Que collons, què t'ha passat? Que ahir la nit vaig sortir amb la teva germana. Merda, ja m'ho pensava. Sí, resulta que li encanta que em baralli. La posa calenta. O sigui, que pel camí li vaig fotre llenya a un nano que feia de repartidor, però no em va tenir prou. I vaig haver d'hostiar un parell de tios que són els que em van fer això. I llavors volia guerra, però estava cansat i ple de sang. O sigui que em vaig barallar amb un vell que duia un gos gai i em va fer això. I això. Els gossos gais són els pitjors. Molt bona. Jo la vull veure contenta, però he de trobar la manera de barallar-me amb la penya sense fer-me mal. Només tios? Sí, de moment, però segur que d'aquí a poc em tocarà barallar-me amb ties i tot. Ja t'entenc. I tios amb una cama? O sense cama? Nans. Nans sense cames. No, costa massa de trobar. Jo amb un nan sense cames no m'hi barallaria pas. Vull dir que són nans i per acabar-ho de dubar, sense cames. Sí. Jo entres gent amb molta mala llet. Sí. Jo coneixia un nan que no tenia braços ni cames. Tenia mitja cara i el cos li arribava aquí. I com es deia? Li deien Georgie. De debò? Era un tio trempat per això. No menjava gaire. No. Hola, vida meva. Hola. T'he trobat a faltar. Jo també. Et porto un regalet de lluna de mel avançat. Ah, sí? Mhm. Hi ha un guarda que et passarà un mòbil d'amagat.
Així et podré enviar missatges i fotos despullada i tu pots fer igual. Oh, i com t'ho has fet? Amb diners s'aconsegueix tot, maco. A més, el meu ex va estar 5 anys al corredor de la mort i se n'aprèn d'infringir les normes. Què? Alguna petició pel que fa a les fotos? Oh, ets una porca, com no se'n troba. T'equivoques, sóc la teva porca. Ets una canya! I tu, guapo. Ei! Hola. Ai, carai, estàs guapíssima. Gràcies. Preparat per fer estralls? I tant. Me'n moro de ganes. Has trobat cangú? Sí, tot solucionat. Va. Vinga, som-hi! Veieu que divertit sopar així amb el tiet Lu. Déu meu, no miris, no miris. Ho vull veure! Que fastigós, ja t'ho he dit que hauríem d'haver anat a la de Pixar. Sí, aquesta ja està bé. Mira, quan hagi deixat de serrar el crani de la nena, ella ja podràs tornar a mirar. L'Associació de Ciutadans vol agrair al capità Verda dels seus esforços incansables perquè tots plegats puguem viure en uns barris segurs. És del millor que hi ha a la policia de Nova York, capità Verda. Moltes gràcies. Tota la vida que he viscut en aquest barri i no el canviaria per cap altre. És el millor barri de Nova York. Continua. Té més bon veïnat, les millors assaltes, la gent més fantàstica de Nova York. És un honor rebre aquesta distinció. És un honor per qualsevol policia, però per mi és un detall meravellós, perquè us conec a tots de fa anys. I us vull dedicar aquest premi a tots vosaltres. A vosaltres, a la meva família. Fa uns anys no us pensava que m'abandonarien, fins i tot jo, però sempre m'han fet costat. Fins i tot una vaca. Ets idiota, ho sabies? Em sabia greu, em sentia culpable. Tenia ganes de fer-te un truc, volia fer les paus amb tu. I ara vas i has de fer aquesta comèdia? Amb aquesta no t'hi ficaràs al llit mai de la vida. Deu ser dur, Tommy? Saber que em repasso la teva ex i que no pots aconseguir la meva. Nyeta. Que ets imbècil. Sí, ja. Però vaig sec. Que penós. Va. Quant de temps, eh? Sí, quina sorpresa. Que coneixes algú aquí? Doncs tinc uns quants amics polis de quan en John i jo estàvem casats. M'han dit això vostre. No t'encantes, eh? Sembla que tu tampoc. Oh, vols dir jo i en Tommy, ja i tot he quedat parada. No havia sigut mai el meu tipus. Et però penses que me les crec, que aquestes collonades? Per què? No sóc prou bona per en Tommy? No, no és això, Àngela. Doncs jo diria que sí. No és això. Mira. No ens vam entendre mai, tu i jo. I la veritat és que no em caies bé. Ah, no? No. Però vas fer una cosa que jo no he pogut fer mai. Deixar-ho tot. Vas marxar del barri i de tots els mals rotllos familiars. Vas fugir i vas començar de nou tota sola. I fent això et vas mereixer el meu respecte. Però ara ja tornes a ser aquí, ben mudada enmig d'un bon merder. Benvinguda a casa. No, no, la benvinguda ja me la va donar el teu marit quan m'ho vaig fent d'ell. No t'amoïnis per les arrugues del front, reina. Continua somrient, no ho notarà ningú. Que us ho passeu molt bé. En fi, teníem. Hauríem pogut muntar un bon numeret, però després de pixar-te a sobre d'un tio ja no pots fer gaire cosa més. No trobes? Quina merda. Estàs bé? Què et passa? Què coi foto? Què vols dir?
Doncs vull dir que sóc tan burra com tots vosaltres. No ets burra, em sents? De veritat? Mira, escolta, saps que hi ha moments de la vida que et queden gravats? Ja m'entens, que et queden gravats al cervell. Doncs me'n recordo, que pel bateig d'en Connor, te'n recordes quan vam fer aquella barbacoa per celebrar-ho al jardí? Era el bateig d'en Connor. O de la Katie, ara no me'n recordo, és igual. Tu estaves parlant amb ma mare i duies un jersei sedós de color blau que em va cridar l'atenció. Ei, mentre et mirava com parlaves amb ma mare, t'asseguro que em queia la baba. Sí? De veritat? Una bestiesa. Doncs tens sort, perquè fer bestieses és una de les meves especialitats. Voleu res més? Aquest menjar és fastidós. M'esperava un lloc més bo. Però què dieu, si és el millor restaurant de Nova York? Mira aquesta col. No se'n troben de cols com aquesta. És una obra mestra de la cuina. Només una mica. Ens en podem anar a casa? Què són tantes presses? Són 11:15 i encara tinc deures per fer. D'acord, però deixeu-me acabar la cervesa. No la regalen. Què més voldria? Com aneu de calés? Tommy! Sempre m'havia pensat que en sabries. I no m'equivocava. Escolta, et sóc millor que aquell que no em gosem dir el nom. En Johnny? No entrem en aquest tema, que ja teniu prous problemes. Encara està dura? Una mica. Una mica? Home, molt. T'has pres alguna cosa? No, això és per tu. Vaja. És tot natural. Sí? Mm-hmm. Tornem-hi? Sí. Molt bé, però... Trempes que dóna gust, perquè estàs alliberant la tensió sexual d'anys i anys. De voler-me tocar? O és perquè t'estàs revenjant en secret del teu germà i de la teva exdona? Poden ser totes dues coses, totes. D'acord, molt bé. Segurament és un 80% d'alliberament i un 20% de revenja. Allibera't, revenja't. No és el seu tipus, coi. Si aquella fulana no era ni el meu tipus. Ho eres tu, però vam començar a fer el burro, tu et vas casar amb ell i jo em vaig haver de conformar amb el segon plat. Com t'ho he de dir, sisplau? A més, per què t'hi capfiques? No ho sé, però m'hi capfico. Mira, saps què et dic? Que te la treguis del cap, que et treguis tot això del cap. Ara mateix, l'únic que compta som nosaltres, eh? Entesos? Entesos. Nosaltres. Tu i jo. No hi ha cap dubte que és l'erecció més llarga de la història de les ereccions. Ja, de fet, en vaig tenir una amb 14 anys que em va durar gairebé fins a primer. O sigui que... Mira, és molt interessant, però he de marxar volant.
Vols que... No, no pateixis. Quan et deixi segurament ja m'haurà passat. No t'amoïnis. Espera't un moment, sisplau. Però et trobes bé? Sí, perfecte. Ui, una moneda. Oh, ara torno. Els ajudarà a aconseguir el... Bé. Oh, perfecte. Digue-li gràcies de part meva per l'ampolla. Tot un detall. Ja en tens Oh, la teta esquerra. Està bé, ja saps, perquè es casa amb tu, no? Suposo que sóc un tio fort, ben plantat i força atractiu, que no té por de fer justícia pel seu compte. No, perquè estàs tancat aquí i sap que no l'enganyaràs. Si no és que ets marica o d'aquests que els hi va fer-s'ho amb un altre, dels que compleixen cadena perpètua. Sempre sap on ets, en tot moment. Ets el seu gosset i et té tancat a la gàbia. La teta dreta. Home, que mira, disfruta tant com vulguis, tu mateix. I jo només et dic que tots els que s'han casat aquí els hi ha anat de primera mentre han estat tancats. Però quan han sortit ha sigut terrorífic. Es pot saber on vas? A quina hora tornaràs? Ja, però no cal que em preocupi per això. He mort un tio, cago en llena. El vaig pelar davant de 200 persones en un cony d'estació. No sortiré. Ostres! Què es corre? Fot el camp, això és privat, pervertit. Molt bé. Com vulguis, o Jota Simpson. Ei, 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 què vols dir? Doncs que no es passa segur que et quedis a la costa. Què? Hi ha 300 mares contra l'alcohol al volant manifestant-se davant de la presó amb pancartes amb el teu nom. També està ple de furgonetes de les teles que diuen que ets el pròxim Charles Branson. Merda, cago en l'ou! Precisament ara que tot anava tan bé. Espera, espera, espera. Vol que em faci una foto de la cigala? Pots deixar una estona sola al lavabo? D'acord, però digue-li que la pròxima vegada vull uns quants abans de regal. Fet. Idiota, no es pot saber què et passa. Aquell dia que la llora la vaig amb aquí, torno a casa i al cap de 5 minuts fora. I ara em fas això. Ara que... Mana! Amb qui parles? Només... pensava en veu alta. Però estàs bé? Sí, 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 molt. Doncs... és que... me n'hauria d'anar. Esclar. Has estat molt tranquil avui. Ah, sí? Em pensava que havia xerrat força. No, no parlo de xerrar, parlo de fer coses que m'exciten. Ah, sí, mira, d'això te'n volia parlar. Què et sembla si anem al teu pis i miro, d'excitar-te d'una altra manera, d'una manera que no m'hagin de clavar cops de puny? Què me'n dius? L'has sentit? Què? M'acaba de dir mala puta. No, no ho he sentit. M'acabes de dir mala puta, idiota? He sigut jo, no t'amoïnis, de vegades li dic així, no passa res, tranquil. Algun problema, idiota? Ostres, amb tu, Aubac, estàs sonat. Amb aquest, potser. No, ha sigut aquest, no aquest. T'equivoques, que li acabes de dir mala puta a la meva nòvia? No te m'acostis. Em sembla que sí, de què vas, de valent? Oh, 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 oh. La vora que em va! Oh, oh. Qui és el valent, ara? Els ulls! Per favor, d'aixecar-te. Quina vergonya! Que no t'enruixen mai els ulls amb un esplai d'autodefensa. Els ulls! La mare que em va parir. Ho heu vist, això? Què és? Una carta de l'Associació Americana contra el Càncer. Hosti, tu! Benvolgut cap Ronald Peroli. L'Associació Americana contra el Càncer li vol agrair la generosa donació de $1,850 que han fet a la nostra entitat. Em complau comunicar-los a vostè i al seu equip, etcètera, etcètera. El putet contra el tabac, ja t'ho vaig dir, que eren $1,850. En Peroli ha donat els diners als de l'Associació contra el Càncer. Quina merda, quina puta merda. Oh! Oh! Hosti, tio, has pres mal? Què fas, un homenatge a en Ray Charles? Hosti! Oh! 735. Hi ha una víctima que està greu. Tot bé? Sí, tot. Sí, ja ho veig, que ho tens tot controlat. T'has de comprar un gos pigat. Mira, els ulls em foten un mal. Increïble. Collons, Garry, i què coll et passa? Que no hi veig. Lu, en Peroli ha agafat els calés i els ha donat els del càncer de Nova York. Els que hi estan a favor o en contra? És tan idiota que tant poden ser els uns com els altres. $1,850 esfumats. Sí, com si aquesta quantitat els hagués d'ajudar a trobar un remei. Tan aviat es guanyen com es perden, els cabrons. Vaig a veure què fa l'Stevie Wonder, eh? Sí, sisplau. Escolta, Frank, hi anem i recuperem els diners? Hi tens res al cap?
No ens diran pas que no. Tots tenen càncer. Ara la porta està per l'hospital. 732, endavant. Hola. Ep. Com t'ha anat el dia? De primera. Què passa? Tenim rostit i el teu acompanyament preferit. Pebrots saltats i patates aixafades en crema. 5 minuts i estarà. Sí? Per què? M'ha vingut de gust. On és el vell? Ah, a casa l'oncle Red. Se n'ha anat amb algú. Li he dit que no tornés fins a les 11. Així podrem sopar tranquil·lament, riure una estona i posar-nos al dia. Què fa l'Angie? L'Angie d'en Johnny? No ho sé. Com vols que ho sàpiga? Tiraré això a terra. Llançaré el rostit pel lavabo i em pixaré a la salsa d'aquí a 5 segons justos. Me la vaig trobar la setmana passada. Vaig anar a un d'això del sindicat. Una mena de reunió sorpresa. I... Espavila't. Era per la zona est i me la vaig trobar. Però de casualitat, i mira, què fas, com vas, pim-pam, ja m'entens. Per què? És això? Us vau trobar per casualitat al carrer? Ja passa de vegades. La gent es troba per casualitat. Va, el sopar gairebé ja està a punt. Vés-te a rentar les mans i mentrestant et prepararé una gasosa amb suc de nabiu. Va, vés, espavila't. El teu combinat preferit, per tu. Gràcies. Mira, entenc que tinguis ganes de revenjar-te. Entenc l'enveja i una punta de gelosia. Però... per què em vol fer mal a mi? Jo només he volgut ser molt bona amiga seva. Ai, és molt trist. Resulta que viu a Manhattan i té una feina molt bona i un pis preciós. Jimmy va ser l'amor de la meva vida. Quan tenia 12 anys, us vaig conèixer tots dos. 12 anys. De seguida me'n vaig adonar que era ell. Tot va ser tan preciós. I el vaig aconseguir. Vaig trigar fins a segon, però va ser meu.
Merda! El trobo a faltar tant! Només vull en Jimmy, vull en Jimmy, vull en Jimmy, vull que torni en Jimmy! Ho sento, ho sento. Ho sento molt, perdona, perdona, perdona. Merda! Wanna be your man, and I wanna help you. Tommy, Et trobes bé? Què ha passat? Ostres, collons. Et sona? Em sap greu, però... estaràs castigat 2 setmanes. Ah. Una polla molt maca, 2 setmanes. Escolta, no et mortifiquis, sisplau. Li passa a molta gent. Ho estàs fent molt bé. Vas pel bon camí i estàs fent grans avenços. Grans avenços vol dir que només penses a veure 23 hores de les 24 que té un dia. I què passa, llavors? Es presenta una ampolla com una amiga que et pensaves que estava morta i resulta que està viva. Resulta que és un retrobament força agradable. Ja ho sé, però de debò, no me'n recordo de res. De res d'aquella nit. Res de res. Que dur! Vull dir que el que té de bo tornar-se després de molt temps són els bons records que t'ajuden a aguantar fins a la pròxima. Mira, Tom, t'has equivocat, però te'n sortiràs. Va, anem a seure. D'acord. Has sentit? A parlar de la síndrome del supervivent? Sí, esclar. Perquè me n'han parlat i ha sigut la primera vegada que m'ha semblat que... potser és el que em passa. Potser és això el que em fa veure, no, oi? No. A tu t'agrada el MAM. La síndrome del supervivent és fàcil de superar. Com? Morint-te.